Què és Europe Direct Barcelona? És un punt d'informació i assessorament gratuït impulsat per la Comissió Europea i coordinat per la Diputació de Barcelona. Un servei obert a tota la ciutadania de la província de Barcelona amb vocació inclusiva i participativa amb l'objectiu d'apropar el projecte europeu al territori. Quins serveis ofereix el punt Europe Direct? Atenció personalitzada a càrrec de personal expert en la Unió Europea. Resoldre consultes sobre drets, legislació, oportunitats i iniciatives europees. Promoure formació per a una ciutadania activa i informada amb xerrades i tallers. Impulsar debats sobre com la Unió Europea impacta en la teva vida quotidiana i informar sobre l'actualitat. Tens algun dubte? Vols saber com fer arribar la teva veu a les institucions europees? O quins drets tens si treballes en un altre país de la Unió Europea? T'interessa participar en programes com Erasmus+? Com es demana la targeta sanitària europea? Vols saber si pots votar des de l'estranger? Saps com impulsar la transició ecològica a la teva empresa? Com protegeix la diversitat cultural la Unió Europea? Apropa't al punt d'informació Europe Direct Barcelona.